Despertàs despavorida la ninfa, i com no veu res, feu-se, perquè era cristiana, mitja dotzena de creus. I amb el que somiat havia, va gran coratge prenet, perquè a vegades els somnis són prenúncios de gran bé. I deixant les blanques cabres en blanc per a tot un mes, si no les prenen son càrrec un pastor que li vol bé, de partir se determina i d'anar en seguiment del goig que el gran Morfeu en somnis li prometé. No fa prevenir que rossa, ni que Morató i Amet la cadira amb vidrieres portin allí dirigents. Això té bo, la pobresa, que si algun camí vol fer, no la hi destorba del gast o lo terrible contrapès. Posant-lo rebel i la flauta en un petit serronet, que en ell solament s'enclouen sus baúls i rebusters, cerca un camí desusat i lo camí real no pren, que és vergonyosa i recela la matraca dels guerrers. Ni li dóna gens de pena el no portar-se en diners, que entre Aretusa i Pomona molt bé passar-ho pretén. Més, la veritat se diga, cert que va senzillament. Emprendre aquest camí tan sola no és el millor que ell ha fet.